Bé, sense més dilació, us presento amb el Paco Cano, enginyer forestal, i bé, ell ens farà una ponència bàsicament encarada a el que serien possibles sortides de tots aquests problemes. Llavors, insistir una vegada més en un fet que pensem que és clau. Fins ara hem vingut parlant ponents del Departament d'Interior, gent d'investigació, gent del món de la recerca, però és important, i sobretot els parlamentaris, és important que també tingueu clar que això és un problema transversal, és un problema interdepartamental, és un problema que afecta tant al Departament d'Interior com al Departament de Medi Ambient, com fins i tot al Departament d'Indústria, en la seva vessant potser més aviat de turisme, no? En tot plegat, és un problema que cal parlar-ne, l'estem posant aquí sobre la taula i com molt bé dèiem ara aquí fa un moment, els incendis del 2025, com volem que siguin els incendis del 2025? Els hem de començar a planificar ara. Doncs bé, el Paco, sense més dilació, continuarà amb les ponències. Molt bé, gràcies. Lo cert és que m'heu deixat una papereta guapa, perquè estem parlant de que pràcticament tots els deures han quedat en un costat, que és en el costat de la gestió. Jo en aquest cas, no, com podeu veure en el programa, com gestor que sóc de la comarca de la Cerdanya, els meus 23 anys de gestió a la Cerdanya, segurament en el tema d'incendis, no us aportaria molta informació, ni tan sols els 4 que vaig estar de responsable de prevenció d'incendis a la província de Girona. En aquest cas és més aviat per formar part d'una organització no governamental que es va originar a Catalunya, que agrupa a professionals, a gestors forestals de tot l'Estat i que està integrada també dintre d'una altra organització a nivell europeu. Hi ha molta inquietud per part nostra i a la vegada molts intercanvis, i això ens permet doncs tenir una visió una mica més pràctica i a la vegada estesa sobre el territori. Em permetreu que me'n vagi a l'any 1929 perquè tinc una especial admiració als forestals i als polítics que al novembre d'aquell any van organitzar la Setmana Forestal de Barcelona, la van inaugurar en el Saló de Cent. Va ser un fet que en la història forestal passa bastant desapercebuda, com tantes coses que van passar abans de la guerra, però que van mostrar tenir una clara visió del que era el futur i també molt clares les intencions que es plantejaven. En aquest text que es plantejaven, ja podeu veure, doncs, com ja el primer que reflexionaven totes aquestes masses que es fan en el llevant peninsular i que s'havien de tractar amb veritable carinyo i s'havien de guiar en la seva evolució per una tècnica esmerada, perquè de lo contrari doncs donaria un resultat que bé possible i dissortadament al final ha donat. I aquí ja esmentava que si realment es realitzava el que necessitaven aquestes masses, el canvi podia ser pràcticament sorprenent. Com també la següent afirmació, la visió que tenien sobretot de poder generar riquesa, que això segurament en les últimes dècades ho hem perdut, ho hem deixat de banda, l'obsessió d'aquests forestals i d'aquests polítics era ser autosuficients, generar riquesa del propi bosc, generar la matèria primera, si no de manera immediata, imagineu-lo com plantejaven, que en un període de temps relativament curt es pogués arribar a assolir. Després hi tornaré amb ells, però mirem a veure què és el que ha passat. Passaré de puntetes perquè aquí sobretot el que m'interessa, ho han esmentat anteriors ponents, és el que s'ha produït al llarg simplement de 10 anys. Ja no parlo dels 80 que es van trobar aquells insignes forestals. I una dada molt, molt interessant, que és aquest 48% d'increment en 10 anys entre un inventari forestal i l'altre. Un 48% d'increment de la biomassa fustanera. Això, evidentment, té les conseqüències que s'han comentat també abans. Balanç de fusta. Això també són dades que es va fer a començaments del 2000. Ara se podria matitzar més. Però imagineu ja el creixement que esmenta de 3,9 milions de metres cúbics
i la realitat, i després entrarem, estem consumint 0,75 milions de metres cúbics. És una tassa, com abans també comentava la Míriam, d'un 20%, pràcticament no arriba, quan la tassa d'extracció a la major part de països europeus supera el 65% i més aviat se'n va a xifres superiors. Això, evidentment, té conseqüències i en les 13.000 i pico de parcel·les que cada 10 anys revisem els forestals a Catalunya, parcel·les fixes, només en un 9% s'han observat tractaments silvícoles. Imagineu la transcendència d'aquest tema. Què passa? Aquests 752.000 metres cúbics que s'estan extraient, m'interessa molt entrar en els detalls perquè molts de vostès entendran la causa del problema, per què no s'està gestionant el bosc a Catalunya. De tot aquest consum veiem que una important quantitat ja és biomassa, ja és llenya i ho és de manera tradicional. Una altra banda és serra, i és serra sobretot és palet, és embalatge, amb un valor afegit bastant minso, bastant petit, perquè hi ha una competència molt forta a nivell europeu i, per altra banda, les despeses d'explotació pràcticament s'acosten al que són els marges, de tal manera que a la propietat li queda un marge bastant petit. La tercera columna és la de biomassa, que es dedica a exportar. Ara estem traient pràcticament entre un port i l'altre més de 100.000 tones, que se'n van de forma rocambolesca. No vulguem explicar què és el que està passant aquí, perquè a nivell europeu la veritat és que s'hauria de parlar molt. Com se'n van aquestes 100.000, 102.000 tones cap a Itàlia, majoritàriament, però que pràcticament es basa el que es pugui treure aquest producte a un cost relativament baix a que es recolzen les subvencions, subvencions que fins ara s'estaven otorgant, fins ara. És a dir, el cost d'explotació, el cost de portar aquesta biomassa al port de Palamós o al de Tarragona és més elevat que el que es paga per elles. I ara només s'aguanten subvencions que pràcticament s'han acabat. Per tant, això té data de caducitat total. L'altra columna que havia de xapa, bàsicament, és de pollancre, i per tant és un cas molt específic, que pràcticament no guarda relació amb la resta. L'altra columna és la de paper, també sorprenent, perquè Catalunya ja des de fa 20 anys no té fàbriques que consumeixin pasta de paper del país. No hem estat capaços de mantenir cap fàbrica de paper. El País Basc, recordo que té pràcticament 10 fàbriques. Catalunya, les dues que tenia, van tancar, com dic, pràcticament fa 20 anys, i aquesta columna se'n va cap a Saint-Gaudens, cap al sud de França, amb tot el cost de transport que suposa, pràcticament el doble que si el consumissin al país. Hi ha l'altra columna de taulers, que era el que consumia Tradema i que també ha tancat. També recordo que Castellà i Lleó, amb una superfície idèntica a la de Catalunya, forestal, arbrada, en té 6 fàbriques de taulell aglomerat. I després tenir l'última columna de pals, que és un producte molt selecte, sempre d'exportació, i que requereix, doncs, és el producte, és la nata, per dir-ho d'alguna manera, de la fusta que surt dels boscos catalans, amb les conseqüències que això també comporta. D'aquests 752.000 metres cúbics que surten dels boscos catalans, vull també que retingueu una altra xifra, i és que les fàbriques catalanes, els catalans estan consumint 10 vegades més, 7,5 milions de metres cúbics. Veieu el desequilibri entre el que produïm i el que estem consumint. Per explicar què ha passat les darreres dècades en el bosc català. Aquest és un bosc tipus, el que deien l'any 29, que se regeneraria de forma natural en tot el llevant peninsular, on tenim arbres de diferents mides, amb una regeneració progressiva, lenta, en la qual hi ha uns arbres que dominen, hi ha uns altres arbres que s'han fet a l'ombra dels altres, que estan dominats, alguns que estan torts. Això són realitats dels nostres boscos, veritables polvorins de diferents espècies, pi roig, pi negre, pi blanc. La conseqüència, que també la Míriam ha mostrat alguna diapositiva, no poden viure tants arbres en aquesta densitat i es van morint, van caient, amb la qual cosa es va acumulant també el combustible existent. En un context en el qual no hi ha fàbriques que absorbeixin la fusta de pitjor qualitat, la de trituració, paper, taulell, i en un context també de combustible barat, com hem tingut les darreres dècades, el normal
que si la gestió aquesta s'ha de recolzar en productes amb poc valor afegit, és que l'empresa que et ve a executar, que et ve a realitzar aquest treball, se'n va als arbres d'unes certes dimensions, alguns perquè són poste i donen més, altres perquè són per embalatge, però clar, amb un arbre gran, amb 2-3 arbres faràs una tona i en canvi amb fusta petita n'hauries de fer 5-6 arbres per fer la tona. Per tant, el cost d'explotació és superior. Per tant, quan el marge econòmic és molt petit, lo lògic, lo natural, lo normal, és que se'n vagin els arbres grans. Conseqüència, que poc que gestionem i a sobre hem provocat, en molts casos, no sempre, però en molts casos, una selecció negativa. La conseqüència és que un bosc obert d'aquesta manera genera, perquè aquí en aquests forats de seguida tornarà bé matoll, tornarà bé una regeneració, generem un tipus de bosc molt diferent del que es podria generar en altres circumstàncies. Què ens passa ara? Un punt clau que heu de retenir i que és el que dintre de lo que em toca explicar a mi, que podíem parlar de que és un context complicat, em fa ser optimista. I en els temps que estem actualment, sempre l'energia cara ha afavorit el sector forestal, sempre. A vegades l'ha afavorit tant que ha mort d'èxit, com va ser l'època del carboneig, que pràcticament a meitat del segle XIX els boscos catalans van quedar exaurits del tot, com ens podem trobar, com ens comencem a trobar en aquesta situació. I és important retenir aquestes columnes. El preu de referència és el del gasoil, actualment, 92 euros megawatt hora, són unitats d'energia, i de gas natural, 54, i el que seria l'ús tèrmic de la biomassa, estem parlant d'un cost 3 vegades inferior al del gasoil i 2 vegades inferior al del gas, al del gas natural, que el del gas propà encara seria superior. Què vol dir això? Que la diferència, aquesta diferència, ens permet fer un altre tipus de gestió. Aquest és un altre gràfic que ve a dir el mateix, d'una manera més gràfica. El que ens costa 1.000 litres de gasoil, que serien més o menys 1.000 euros, l'equivalent en gas natural, que serien 600 euros, en pèl·let, una forma de biomassa una mica més elaborada, 500 euros, la llenya, uns 360 euros, i l'estella, 300 euros. Com veieu, continuem mantenint la relació que esmentàvem abans. En aquest context és fàcil, és possible realitzar un altre tipus de selecció. Amb aquest marge econòmic, tant li pot quedar una renda al propietari com li pot quedar al consumidor. I això és el que ens fa ser optimista de cara al futur, i no perquè tinguem un optimisme nat, que també, sinó perquè l'experiència a tots els països centroeuropeus apunten cap aquí. El consum de biomassa fa pujar preus de la fusta i permet fer una selecció diferent de la que s'havia realitzat fins ara. Veieu el tipus de selecció que és diferent, i en aquest cas podem estructurar millor els boscos, podem estructurar els boscos d'una manera més en mosaic, més, mireu la diferència entre com queda un bosc, com queda un altre. Realment, la capacitat de modelació del bosc, de la silvicultura, és fortíssim. I pot ser de manera negativa o pot ser de manera positiva. Amb això vull apuntar dues idees. Primera, el tanto amb els cants de sirena. I els cants de sirena sovint venen per propostes ràpides de desemboscar ràpidament els boscos catalans com si tinguessin tant de bosc. El tanto amb això, perquè si tornem a entrar en la utilització d'un producte que deixa molt poc valor afegit en tota la cadena forestal, si al final a la propietat no li arriben ingressos de cap mena, no es mobilitzarà la fusta. Això és el que ens estem trobant i el que ens trobarem en el futur en tots aquests projectes per fer energia elèctrica, per fer pèl·let a partir de biomassa directament forestal. Diferent és del residu de serradores, però tot el que vingui del bosc significa que a un cost que s'està parlant 38-40 euros en fàbrica, és impossible que pagant el que transporta, el que talla i el que fa tot aquest treball, li quedi alguna petita renda, per petita que sigui, a la propietat. Si no li queda aquesta renda,
ja ens podem oblidar que es mobilitzi la fusta a Catalunya. Per tant, atenció amb aquests grans projectes. I en canvi, la gran aposta que hem de fer, que nosaltres pensem que s'ha de fer, sobretot en la part tèrmica. Tèrmica de consumidors relativament importants, com poden ser ajuntaments, com poden ser hotels, etc. El tipus de gestió per produir biomassa i altres productes com embalatge i demés són els que veieu en les fotografies i clarament sostenibles des del punt de vista econòmic. Són aclarides que fins ara es podien recolzar en subvencions, però que en el moment que incrementem demanda, que és el gran repte que tenim, incrementar demanda perquè el preu iguali en part el cost més una mica de valor afegit, els resultats són boscos perfectament preparats per suportar incendis. Bueno, aquí hi ha un tema curiós que us volia doncs, simplement mostrar. Fixeu-vos l'evolució d'un arbre, com en el moment de la primera part de la seva vida, com veieu cada anell és un any, com va ampliar la seva competència. És el que ens trobem en la major part de boscos catalans, com deia la Míriam, són boscos joves, arriba a col·lapsar-se el creixement. Aquí, en aquest punt, es fa una aclarida, aquí ha quedat una ferida justament per fer la treta d'aquesta fusta. Mireu com s'allibera aquest arbre i com torna a incrementar el seu creixement. El bosc, que té una sèrie d'intervencions silvícoles, canvia radicalment també en la seva estructura, en la seva proporció. Volia entrar en alguns exemples pràctics perquè no parlem tant de teoria al llarg del matí. El que tenim més abundant és pi blanc. Després també tenim pi roig, igual que pinassa, etc. Comencem pel pi blanc. En les masses de pi blanc, què ens trobem? Ens trobem que és una espècie molt resistent a tot, a la sequera, als incendis, justament en canvis climàtics a la vista és una espècie a tenir molt en compte per la seva resistència, però a la vegada és terriblement piròfita. La regeneració de les masses que han tingut incendis al 94, al 98, els resultats són masses d'aquest tipus. Hi ha experiències molt interessants portades per la Diputació d'Alacant, portades pel Centre Tecnològic en els anys 90, però que després no han tingut cap continuïtat en el món de la gestió, que volen portar a superfícies que poden tenir per hectàrea 20.000 arbres, 25.000 arbres, que com dic és un polvorí, que l'únic resultat és que al final l'incendi sigui el gestor d'aquestes masses, abans o després. El que es plantejaven, per exemple, al Llevant d'Alacant és d'aquesta hectàrea cada 150 arbres per hectàrea, és a dir, cada 8-10 metres seleccionar un arbre. En el cas del centre parlaven de 250 arbres per hectàrea, una mica més dens, deixar un arbre esporgat, sense competència, perquè aquest arbre no pateixi la competència, els altres ja es moriran per competència i passaran molts anys d'estrès, tant hídric com per alimentació. Però aquests podran destacar de cara al futur, seran arbres que quan vingui un incendi, que abans o després passarà, seran arbres que podran servir de sementals per tornar a sembrar aquell espai, com a la vegada podran servir també per generar una fusta d'una certa qualitat. Us sorprendria saber, i això l'Institut Català de la Fusta ho ha reconegut i ho ha estudiat, que és una fusta de molta qualitat. El problema és que genèticament, com que se l'ha potinejat, perdoneu l'expressió, de mala manera, tenim uns portes molt tortuosos. Tenim un centre d'investigació a nivell nacional que està al costat de València, que ningú no l'està aprofitant per fer selecció genètica. No seria gens descabellat. Aquesta foto no és que s'hagi... Després hi tornaré, si de cas. No seria gens descabellat, perdoneu, arribar fins i tot a un model finlandès de gestió del pi blanc en aquelles zones que ha invadit terrenys de cultiu. Què passa si tallem feixes que han estat antigament cultivades, tallar-les amb a terrassa i plantar-les d'arbres selectes, d'arbres que no pateixen tota aquesta tortuositat ni totes aquestes malformacions després de dècades de selecció negativa? Què passa si aquestes feixes es poden cultivar o, com en aquest cas, s'empelten de pinyoner, que és una sortida en les zones de Tarragona que perfectament s'ha demostrat la seva viabilitat econòmica.
Què passa si masses com aquestes, que són clarament un polvorí, amb una bona selecció i a partir de l'utilització de biomassa, queden amb una estructura d'aquest tipus? Per desgràcia, a Catalunya no ho hem fet, però tenim bons exemples a la Sierra del Mijara, a la Sierra de Segura, a la Sierra Espunya, exemples que en altres comunitats autònomes s'han realitzat i que el canvi és dràstic en el moment que es realitza aquesta gestió. I a la vegada, mirar de fer franges al voltant d'aquestes masses que siguin més resistents, com és el cas, en aquest cas és una altra espècie, però fixeu-vos, aquest incendi on s'ha aturat sense que cap camió de bombers hagués de fer actuació. En una zona on s'ha descarregat de combustible, aquí no s'ha hagut de fer pràcticament res. Això, en masses d'aquest tipus, en zones que interessen estratègicament, això es pot realitzar i ara tenim possibilitat de fer-ho. Això és gestió realitzada en el parc natural de la Serra Espunya, en Múrcia, amb unes conformacions d'arbre francament interessants, com el sud d'Albacete, on els incendis pràcticament no poden afectar perquè tenen una estructura com la que han comentat els companys anteriorment. Això estem parlant del pi blanc. Fins i tot els antics de l'any 1929 havien estudiat perfectament la capacitat i la possibilitat de resinació i té una capacitat de resinació similar a la del pi marítim, que a Castella ja s'està utilitzant, i ajuntaments com el de Coca que estan comprant terrenys de manera comunal pels llocs de treball que s'originen pels seus propis veïns, perquè torna bé en la química verda, torna bé una sortida comercial en tots aquests productes. Altres espècies com el pi roig, la pinassa, el pi negre, a partir dels tractaments de biomassa és molt més factible realitzar millores. Aquí, si us fixeu, són arbres que estan marcats per fer una selecció positiva, una selecció on s'afavoreixen els arbres de futur, on és fàcil en poques dècades arribar a estructures d'aquest tipus. Són estructures clarament realitzades al nostre territori, amb una gestió continuada, i poden arribar a fusta d'aquestes característiques. No seria, evidentment, això ha d'anar acompanyat amb una bona gestió, amb una bona qualificació professional per utilitzar sistemes moderns en zones de dependent i, lògicament, amb una bona formació dels treballadors. Dels treballadors, dels gestors, dels tècnics. Us explicaré una anècdota que em va passar. Jo soc d'ascendència manxega. En l'última reforma que vam fer a la vivenda familiar, el fuster em va preguntar com ho quiere la madera, la quiere de Cuenca o la quiere de les Landes. De les Landes és fusta nòrdica. Aquí a Catalunya no podeu demanar fusta del país perquè no en tenim. No és tan complicat, començant a poc i tenint acords amb diferents serradores del país i amb el seguiment de l'Institut Català de la Fusta, generar un segell de pi català de qualitat i amb una certificació perquè l'usuari que vulgui, el fuster que vulgui comprar fusta del país, la pugui obtenir. Encara no tenim a disposició aquest producte. Tenim després la gran superfície ocupada per l'alzina. L'alzina a Catalunya en general s'ha gestionat, de forma històrica s'ha gestionat bastant bé. El que hauríem de fer és no perdre, sobretot la tradició de bona gestió que sobretot a la banda de Girona s'ha realitzat. A nivell de conca mediterrània és exemplar la manera que s'ha realitzat. Té un futur molt bo, perquè la llenya té un gran futur i en els dos últims anys això s'ha pogut comprovar. També té futur tot el tema de cultius tofonaires. Temes, dono pinzellades perquè us fixeu la quantitat de feina i de possibilitats que tenim. Les masses de pinyoner. El que està passant a Catalunya amb el pinyoner no té nom. L'espoli que estan patint els propietaris ha portat inexorablement a l'abandonament d'aquestes masses. Entre diferents tipus de gent que entren a les finques, s'emporten aquest producte de manera mafiosa, ha fet i ha provocat el total abandonament. Fa més d'una dècada que Castella i Lleó va resoldre aquest problema i d'una manera senzilla, inspeccionant les fàbriques compradores de pinya perquè tinguin
les autoritzacions dels propietaris. Una cosa tan senzilla com aquesta, a Catalunya encara no hem estat capaços de fer-ho. La setmana passada, Andalusia presentava el seu pla estratègic d'acció amb el pi pinyoner, perquè és un producte que té mercat. Qualsevol de vosaltres que hagi anat al mercat ha vist el preu que es ven aquest producte i no té comparació en quant a qualitat ni a l'indi ni al pinyó xinès. Té una sortida magnífica. Fa dècades que s'ha estudiat en aquest país, fins i tot de manera cultivada, com són cultius d'aquests. Andalusia ha cultivat milers d'hectàrees, fins i tot empeltant per aconseguir ràpidament i de manera en qualitat produir camps com el que veieu en aquesta fotografia, que ràpidament són productors. El castanyer tampoc té nom, el que hem fet en les 20.000 hectàrees de castanyer a Catalunya. Hem abandonat els propietaris que tenien castanyer, alguns amb més de 1.000 hectàrees, a la seva sort. Han emmalaltit amb problemes d'arrel, de tinta, amb problemes de xancres, quan comunitats com la gallega ja tenen al mercat els seus vivers planta resistent a aquestes malalties, planta empeltada per produir tant fusta com produir boletos concretament, com per produir de forma empeltada per produir també castanya. Aquí pràcticament s'estan substituint tots per coníferes al·lòctones, perquè realment al castanyer ja no se li veu cap possibilitat. Mireu quines plantacions a Galícia, com a Portugal, podríem ensenyar fotografies i quin resultat amb arbres de 20 anys de castanyer. I a més aquests inoculats de boletus edilis. És a dir, que un propietari té tres collites, la de fusta, la de boletus i a més la de castanya. En altres planifolis, com pot ser el faig, com pot ser el roure, això són experiències de Castella, de Navarra, de França, del sud de França, espècies nobles, com pot ser en cultius o en zones de cultiu molt bones, molt interessants, cirerers de 17 anys, realment espectaculars. Bé, davant, després de tot aquest repàs, m'agradaria tornar a l'any 29. Imagineu, això són les experiències que a Pedralbes, en les parcel·les de Pedralbes, van exposar aquests forestals i aquests polítics. De què estaven parlant aquí? Estaven parlant de biomassa, estaven parlant de grups per generar electricitat a partir de biomassa, de sistemes industrials de produir carbó vegetal per posteriorment produir gasogen i poder-lo utilitzar amb la mentalitat de ser més autònoms en qüestions energètiques i de produir de forma econòmica energia. Estem parlant de patents que eren catalanes, moltes d'aquestes eren catalanes, això són digestors que a partir del carbó produïen electricitat. Van portar aquest omnibus d'Alemanya que funcionava amb biomassa. Van fer en dues setmanes que van durar les demostracions, des del Passeig de Gràcia fins a la parcel·la de Pedralbes, cada dia van fer el recorregut amb biomassa. Van portar aquest camió que va venir de París i des de contínuament feia per les demostracions que calia llenya que venia de Terrassa, i aquest camió que només funcionava amb biomassa va fer tot aquest recorregut i va acabar fent més de 20.000 quilòmetres al llarg de tots aquests dies. Què hem fet en 80 anys? Realment, la crítica pot ser molt forta, l'autocrítica hauria de ser bastant forta, perquè no és que no hem avançat, és que clarament hem retrocedit. Segurament l'energia barata ha fet mella, segurament l'aïllament del país també ens ho ha comportat, però és que a més els darrers 30 anys, a nivell de gestió forestal, l'aturada encara ha estat més forta, i això vull que ho tinguem en part també per fer una reflexió de com a país que han passat aquests darrers 30 anys, que justament han estat l'època en la que hem tingut total competència en el tema forestal. No ens posem negatius. Quines necessitats per moure tot això tenim? El primer de tot, política forestal.
tot el que estem parlant és política forestal. Política forestal en mayúscula. S'està parlant, per exemple, en aquesta legislatura de la necessitat d'una llei. França, des del segle XIX, continua amb la mateixa llei forestal. Es poden fer retocs a la llei forestal que tenim del 88, però és realment una llei bastant novedosa, bastant progressista, la que es va plantejar. Pensem, com a mínim des de la nostra associació, que és molt més important tenir el full de ruta. Des del 2004 estem sense orientació. Se'ns va esgotar el Pla General de Política Forestal que cada comunitat autònoma, que cada país ha de tenir per saber què fa amb els seus boscos els propers 10 anys i no hem estat capaços d'aprovar aquest Pla General de Política Forestal. Però és que, a més, la llei el que ens diu és que a nivell regional de Catalunya hem de tenir també les prioritats i aquestes prioritats s'han de lligar amb temes de prevenció. Regió per regió de Catalunya hem de poder lligar aspectes productius, aspectes multifuncionals en tota la part d'objectius, en tota la part productiva i de generació de llocs de treball. Tenim, d'una altra banda, en el moment que hi hagi aquestes planificacions realitzades, la necessitat d'una administració molt ben estructurada, àgil, que sàpiga arribar a la propietat. Tenim milers de propietaris en el territori que no estem arribant amb ells, que no saben què han de fer. No es tracta d'obligar a la propietat a fer. En aquesta societat no es pot anar obligant a un propietari que no aporta, que no treu res de la seva finca. S'ha de poder incentivar i s'ha de poder orientar en aquest propietari. I en aquest cas, l'administració ha de ser capaç d'organitzar, d'afavorir l'associacionisme d'aquesta propietat, de poder generar complicitats amb les diputacions, de generar complicitats amb la propietat i amb tots els actors que intervenen, com poden ser també, evidentment, amb els serveis d'extinció. Què s'ha de recolzar? Les activitats econòmiques que generen valor afegit. És a dir, si som capaços, en el millor dels casos, de produir 2,5 milions de metres cúbics als nostres boscos i necessitem tres vegades més, 7,5 milions de metres cúbics, el que hem de fer és prioritzar. Prioritzem allò que li dona una mica més de rendiment a tota la cadena. No afavorim coses que van tan enrasades que la cadena es mor pel camí. Hi ha productes com la biomassa per ús tèrmic que és clarament avantatjosa pel futur. Hi ha clarament el tema de fusta estructural, de fusta laminada, de fusta amb segell de qualitat, que és clarament interessant. Aquests són els punts on s'han de poder incidir. I si no tenim capacitat inversora per part de les administracions, no patim. Hi ha empreses de serveis energètics, empreses, grans empreses estatals que s'hauran d'anar als països de l'est o a Sud-amèrica a invertir un valor interessant per part d'ells. Ja no saben per tant, invertir. L'únic que cal és incentivar, posar en moviment totes aquestes estructures. Per tant, com deia abans, política forestal en mayúscula. Que no torni a passar tants anys perquè sabem que el problema s'està agreujant i més que res que si ho fem bé tenim assegurada que la propera generació de catalans, a més de tenir assegurada la gestió, a més és que tindran molt més segur el territori. De manera, a més, sostenible des del punt de vista ecològic i des del punt de vista també econòmic. Gràcies.